Laia Noguera i Clofent, el doble. Les idees precipiten la matèria. Si canvies idees, canvies matèria. Però la matèria té el seu ritme, tot es dobla com a mínim. No pots llançar la moneda esperant que només es desplaci la cara o la creu. Les coses al seu ritme, hi ha la matèria i el cos. Com el nen petit que tens a dintre. No s'hi pot passar per sobre. No valen 4 frases per calmar-lo, tot es dobla com a mínim. El món de les paraules no és real, el món de la matèria no és real. Però mentre s'hi creguis és real, hi ha coses necessàries. I no pots passar per sobre. Hi ha un ritme que cal respectar, el nen petit que tinc a dintre. Aquest és el que sóc mentre m'ho cregui. Si no el reconec, no sabré res de mi. Tot es dobla, com a mínim. Després m'he vist de fora. No hi ha una cosa que sigui el desert o l'oceà. L'arbre és un ocell, despullar-se és un nom. No hi ha el temps, sóc un filtre. Un tint lleugeríssim, tot s'esdevé a la vegada. Per això, com que sóc filla d'aquesta terra que trepitgem sense miraments, He sortit una mica guerxa i no entenc res.